Avui a Dalt de la Comarca ens explicarem com enganxem la cera als nostres quadres, amb un simple carregador de bateria i res més. També explicarem que nosaltres tenim els quadres marcats d'un costat per poder ficar la cera ordenada com ells ho fan al seu àmbit natural. Així que endavant intro i encenada! Benvinguts a Dalt de la Comarca, canal dedicat a l'agricultura i en un futur poder amb altres coses. Si us agraden els vídeos, fiqueu like i, si podeu, inscriu-vos al canal. Vinga, nois, a un altre vídeo. Ja us tenim tot preparat. Empezarem a enganxar la nostra cera feta per nosaltres, que podeu veure en un altre vídeo, als nostres quadres amb un simple carregador de bateries. Nosaltres fiquem la cera ordenada com si fos a l'àmbit natural d'elles. Tenim els quadres marcats amb la nostra numeració, que quan els fiquem sempre van del mig en fora. A l'àmbit natural, elles fan els quadres hexagonals, com tots sabem, però de la part de fora sempre hi ha la Y aquesta que va en fora i la Y invertida que està cap dins. Això vol dir que al mig de l'eixam sempre hi ha dues cares, que és aquesta cara que es torna, les de la invertida. Ja quasi ningú mira, però procurem de fer-ho el millor per amb elles, creiem, i la manera més pareguda a l'àmbit natural. Com enganxem la cera? Fàcil. Fiquem la lletra cara amunt, nosaltres, i al costat de la Y, de cara amunt, fiquem pinça i pinça, una mica de pressió perquè se n'enganxi tot igual. I ja estaria. Nosaltres fiquem una fusta a sota per si acalentem massa cauria la cera cap baix. Així procurem que no se'ns talli tant. El quadre estaria enganxat i així aniríem fent sense parar fins que estigués amb la cera que tenim feta. Això és tot i a un altre vídeo!